A tots els mitjans, a les tertúlies i fins i tot a les converses amb els amics, tothom pensa que Ucraïna està guanyant la guerra mediàtica. Davant el desequilibri en el terreny militar, Kiev ho aposta tot a convèncer els països europeus i de l'OTAN que és urgent actuar per aturar els crims de Rússia. Els mitjans de comunicació d'aquí, per la seva banda, potencien un discurs únic a favor de l'escalada militar, de l'enviament d'armes i d'establir una zona d'exclusió aèria, que representaria l'inici d'un conflicte nuclear. Per tant, es podria arribar a la conclusió que Ucraïna està guanyant la batalla comunicativa. Però i si no fos així? I si fos al revés? Amb la invasió d'Ucraïna, Rússia ha creuat el Rubicó geopolític. Ha decidit donar l'esquena a Occident i centrar-se en Àsia i Àfrica, on viu la major part de la humanitat. Ha decidit, per tant, centrar els seus esforços en millorar les seves relacions comercials i polítiques, però també en convèncer a la població de països com la Índia, Sud-àfrica o la Xina. Una mostra és l'impacte en les xarxes socials en aquests països, com demostra el fil publicat a Twitter per l'investigador en mitjans socials Karl Miller. En aquest fil es pot veure com s'han centrat els esforços en la creació de bots en les diferents llengües dels països que formen els BRICS i com es viralitzen memes i missatges sobre la hipocresia dels Estats Units i l'OTAN. Karl Miller arriba a la conclusió que, com va passar amb el Brexit o a les eleccions que va guanyar Trump, Occident un dia es despertarà i s'adonarà que no estava guanyant i que no ho estava fent perquè no és el camp de batalla on es lluita aquesta guerra. L'imperialisme occidental pot perdre aquesta batalla davant l'imperialisme rus per mirar-se al melic i creure que el món comença i acaba en els països de l'OTAN. Bé, i si t'ha agradat aquest vídeo, recorda que ens pots regalar un m'agrada, que pots compartir aquest vídeo en les teves xarxes socials i que pots comentar el que et sembli als comentaris. Fins una altra!